Estem amb Jordi Reig, l'MVP de Virolai en aquest partit contra Manyanet Les Corts. Derrota, evidentment, fa mal perquè entenc que teníeu expectacions per arribar lluny. Quina és una mica la valoració del partit? Per què us heu emportat aquesta derrota? Bueno, la veritat és que estem molt contents, tot i haver perdut. L'afició avui ha sigut increïble i res. Què ha passat avui? Perquè has arribat tard, no, tu? Hi ha hagut alguna incidència o quin ha sigut el motiu? Bueno, jo estava al meu club entrenant, llavors he arribat quan he arribat i bueno... Tot i arribat tard, has sigut escollit MVP, així que partidàs el que has acabat fent amb el temps que t'ha tocat fer. Tot i així, la derrota, evidentment, només ho pots jugar 2 partits, però quina conclusió treus d'aquesta Copa Col·legial? Què suposa per tu jugar a la Copa Col·legial? Bueno, igual que l'any passat, que vam arribar fins a quarts, ens hem passat molt bé i sobretot amb l'afició aquesta és molt fàcil jugar. Justament això t'anava a preguntar amb aquesta afició que ha sigut espectacular, de goig al partit d'avui. Què tens que dir-li a la vostra afició i als vostres companys de classe? Bueno, pues que no ha pogut ser, però l'any vinent més i millor, segur.